Hola, sóc aquí amb el Pere Ripoll, gran enigmista, entre altres coses, i gran cuiner. Sóc aquí al seu restaurant, Xalavia d'Argentona, carrer Gran número 8, on he menjat, per cert, molt bé. I bueno, com que he menjat tan bé, després ens hem posat aquí a cantar i com que a ell li agrada una de les cançons del Can 60, concretament t'agrada L'Empordà, l'Empordà. anem a exercir d'empordanès. Tu ets empordanès, oi? Sí, De quin poble? de tota la vida, Castelló d'Empúries. Castelló d'Empúries. Doncs com que és de Castelló d'Empúries i això de l'Empordà ho porta molt, molt endins, doncs ha triat L'Empordà. l'Empordà de sopa de cabra. Som-hi? Som-hi, va! Nascut d'entre Blanes i Cadaqués, molt tocat per la tramuntana. D'una sola cosa pots estar segur, quan més vell més tocat de l'ala. Sempre deia que la matinada es mataria, però cap al migdia anava ben tornat. Somriu i diu que no té pressa, ningú m'espera allà dalt. I anar a l'infern no m'interessa, és molt més bonic l'Empordà. I vàrem passar ampolles i anys, i en Siseta encara aguantava, dormint la mona a la vora del Ter, però ell mai no s'hi tirava. Sempre deia que la matinada es mataria, però cap al migdia anava ben tornat. Somriu i diu que no té pressa, ningú m'espera allà dalt. I anar a l'infern no m'interessa, és molt més bonic l'Empordà. I quan veig la llum de l'alba, ganes de marxar. Potser que avui no em suïcidi, potser ho deixi fins demà. Fins demà, fins demà. Nascut entre Blanes i Cadaqués, molt tocat per la tramuntana.